La temàtica d'aquest vídeo ha sigut escollida pels membres de Patreon. Avui parlaré sobre els interessos que té l'estat espanyol a l'Amèrica Llatina i com la qüestió catalana s'ha acabat emmisculant entre els conflictes que té en aquella regió. Soc Miquel Vila i en parlem avui a Com funciona el món. Per entendre quina ha sigut la influència que ha sigut capaç d'exercir l'estat espanyol a l'Amèrica Llatina, primer hem de tenir en compte les diferències que han existit respecte a les accions que han tingut altres metròpolis amb grans imperis colonials com el Regne Unit o França. A diferència d'aquestes, l'estat espanyol mai va ser capaç de generar una institució, com per exemple la francofonia o la Commonwealth, que agrupés totes les seves excolònies. Això és en part degut a que els llaços de tutela econòmica que van ser capaços de mantenir la metròpolis de París i Londres no es van produir després de les independències dels països llatinoamericans. Aquestes independències es van donar molt abans, en una època on les institucions internacionals estaven força menys desenvolupades. I a més, Espanya es trobava en un moment de franca decadència i realment la metròpoli poc els hi podia oferir. Això va permetre que fossin altres potències com els puixants Estats Units d'Amèrica, l'Imperi Britànic o fins i tot el Reich alemany que juguessin el paper més important a modernitzar aquests països o que actuessin com a model i fins i tot per exercir el seu rol com a potències postcolonials en aquells territoris. Òbviament els llaços culturals no es van perdre del tot i encara hi havia sectors de les elits que de tant en tant també rebien la seva formació a Madrid. En diferents altibaixos al llarg d'aquests últims 2 segles, les empreses espanyoles no van arribar a desembarcar amb tota la seva força fins als anys 90 gràcies a la política impulsada pel president José María Aznar. Això, d'altra banda, va coincidir amb una sèrie de moviments de reestructuració econòmica i d'apertura cap a les inversions estrangeres, en part impulsat per l'FMI, i també de privatització d'importants sectors de les economies llatinoamericanes. A més, a l'altra banda, s'havia reproduït un patró similar amb la recent privatització d'empreses públiques com per exemple la Telefònica espanyola. Així, aquesta mateixa Telefònica va ser un dels actors claus en els processos de privatització de la telefonia llatinoamericana, obtenint el control de moltes operadores antigament propietat de l'Estat. Moltes d'aquestes privatitzacions i vendes van ser acusades posteriorment d'haver patit algunes irregularitats, ja que el preu de les accions es considerava que va ser molt baix, especialment a l'Argentina. Però bé, aquest malestar, a més, va contribuir a generar aquest clima d'opinió que posteriorment donaria peu a l'emergència d'una sèrie de governs populistes d'esquerres, que a part denunciaven aquestes privatitzacions i aquestes reformes on els interessos del capital espanyol van jugar un paper molt important. La posterior entrada a l'euro va contribuir a facilitar l'expansió de les empreses de l'IBEX a l'Amèrica Llatina, jugant un paper fonamental per la internacionalització del capital europeu. Malgrat que Espanya sigui un país on la majoria de la seva economia té un paper subaltern respecte a les economies del nord, com vaig explicar en un altre vídeo, és important no simplificar la contradicció entre el centre i la perifèria, ja que a l'estat espanyol no tothom ha perdut amb la Unió Europea. A més, també és d'aquesta època on s'impulsen les anomenades cimeres iberoamericanes, on, a més d'aquestes excolònies, es va mirar d'agrupar a Portugal, a Brasil i a Andorra. Malgrat la insistència de Madrid en potenciar aquest marc iberoamericà, això no ha tingut gaire recorregut fora de l'estat espanyol. S'han rebut amb molt poc entusiasme ni per la banda portuguesa ni per la llatinoamericana. Així, el terme Iberoamèrica, al final, ha quedat molt relegat a la utilització per part dels oficials espanyols, tot i que fins i tot aquests ja comencen a acceptar que el terme mundialment utilitzat és Amèrica Llatina o Llatinoamèrica. Actualment, les inversions espanyoles a l'Amèrica Llatina volen concentrar-se sobretot als països que han tingut tradicionalment un règim més obert, com per exemple Xile, Perú, Mèxic i Colòmbia. A més, a Brasil ha sigut també uns receptors molt importants durant els últims anys. Panamà també és un altre favorit de les empreses espanyoles. Per contra, l'Argentina, Veneçuela, Bolívia i Equador són països on les inversions espanyoles han anat decaient en els últims anys, però això no sempre ha sigut així. En aquest sentit, és molt important parlar dels diferents riscos i conflictes geopolítics en els que s'ha vist involucrat el govern espanyol en aquestes últimes dècades a l'Amèrica Llatina. També és important tenir en compte que no totes les empreses espanyoles que estan exportant actualment o invertint a l'Amèrica Llatina estan sotmeses als mateixos riscos. De fet, hi ha milers d'empreses que ho estan fent i, per tant, no totes es troben amb la mateixa situació. Però, en canvi, les principals empreses de l'IBEX, que són les que s'encarreguen en el sector bancari, el de les comunicacions i l'energètic, són les que sí que tenen el pes econòmic més rellevant i també la major influència política. Estem parlant de sectors amb un alt valor
sector estratègic per les economies d'un país, uns sectors altament sensibles als riscos regulatoris i a les expropiacions. El sector dels hidrocarburs, per exemple, no és gens fàcil emportar-te la producció a un altre país, bàsicament perquè el petroli està on està, i llavors tu no pots simplement emportar-te les teves màquines i mirar d'extreure petroli a un altre territori, perquè sovint no tens aquesta possibilitat de fer-ho. D'aquesta manera, l'onada de governs nacionalistes i d'esquerres que va haver-hi a principi dels anys 2000 a l'Amèrica Llatina va començar a dificultar les accions de les empreses espanyoles a la regió, ja que molts d'aquests governs precisament tenien programes de nacionalització o de dotar d'una major regulació a sectors claus de l'economia, especialment aquells que consideraven que estaven sent massa dependents dels interessos estrangers. El cas més clar i paradigmàtic han sigut les diferents nacionalitzacions d'hidrocarburs que s'han donat a Veneçuela o a l'Argentina. A Madrid, aquesta amenaça dels seus interessos ràpidament va activar les alarmes i des de llavors tots els governs espanyols han tingut una posició de combatre aquests governs populistes d'esquerres a l'Amèrica Llatina i han mirat de donar suport a les seves oposicions. Tot plegat va prendre un gir força interessant a partir de la crisi financera de l'any 2008, ja que d'alguna manera, degut a la nombrosa existència de graduats universitaris a l'estat espanyol que no trobaven feina en un moment que justament aquests governs nacionalistes no tenien una bona relació amb les seves pròpies classes educades, van permetre que allà es formessin i treballessin alguns dels líders que després esdevindrien del moviment de Podemos. Per tant, d'alguna manera li van tornar la jugada. Però al mateix temps, justament degut a aquesta mateixa crisi, les empreses de l'IBEX es van fer encara més dependents dels mercats llatinoamericans i van confiar una part important del seu creixement allà. Aquí cal no oblidar que en aquella època el preu dels hidrocarburs i d'altres recursos naturals estava pels núvols i moltes economies de l'Amèrica Llatina justament són molt dependents d'això i per tant eren molt més prometedores que la situació que hi havia a Europa. És per això que és prou fàcil d'entendre com líders com Hugo Chávez o els Kirchner van esdevenir ràpidament els enemics públics número 1 dels governs espanyols. I és que no és poca cosa. De fet, tots els titans de l'economia espanyola es van veure afectats per les polítiques d'aquests governs, ja sigui Iberdrola, el grup Prisa, Repsol, el BBVA o el Santander. A Veneçuela, Repsol tenia una important participació en el negoci del petroli, que s'ha vist molt afectada no només per les nacionalitzacions del govern de Chávez i de Maduro, sinó també justament per les sancions impulsades, entre d'altres, pel govern espanyol en contra del govern de Maduro. El BBVA també s'ha queixat, i fins i tot Movistar, per la possibilitat de ser nacionalitzada. A l'Argentina, els governs de Kirchner van nacionalitzar YPF, que estava en aquell moment afiliada a Repsol. A més, el grup Prisa, que és un gran conglomerat mediàtic amb presència a tota la regió, s'ha vist afectat amb nombroses lleis que limiten el rol dels grans consorcis de premsa privada, especialment la premsa estrangera, en aquests països. A l'Argentina va ser un dels països on aquesta polèmica va ser més sonada, i de fet, diaris com El País no han sigut gaire amables en cap d'aquests governs. Els interessos espanyols han donat un ampli suport a la oposició venezolana en contra de Chávez i posteriorment de Maduro. Aquí, a nivell de diaris, mitjans, etc., però sobretot a nivell de polítics ha sigut molt important. Hi ha hagut visites d'en Felipe González i fins i tot de polítics en actiu en el moment que van fer la visita, com l'Albert Rivera. L'acció diplomàtica de l'estat espanyol també ha sigut clau perquè institucions com la Unió Europea hagin donat reconeixement al govern opositor de Guaidó. I a més, això es va donar fins i tot amb Podemos al govern espanyol, cosa que és important de remarcar. Situacions similars es van donar amb l'Equador de Correa, amb la Bolívia de Morales i amb l'Argentina dels Kirchner, tot i que no es va arribar mai al mateix nivell que s'ha arribat amb el tema de Veneçuela. A més, segurament perquè Veneçuela ha sigut també un dels països que ha jugat més un paper de lideratge de tota aquesta onada de governs nacionalistes. En un altre terme, en un país on les empreses de l'IBEX també tenen força interessos, que és Mèxic, cal dir que el president López Obrador també ha presentat una posició força crítica davant del govern espanyol. Per exemple, s'ha negat a convidar el govern espanyol pel bicentenari de la independència de Mèxic si aquests abans no demanaven perdó pels costos que va suposar la colonització per la població indígena del país. L'estat espanyol és actualment el segon inversor més important a l'Amèrica Llatina, justament darrere dels Estats Units d'Amèrica. De fet, l'existència de tractats de lliure comerç entre països com per exemple Mèxic i els Estats Units és un bon incentiu per les empreses per mirar d'internacionalitzar-se allà, ja que això facilita el comerç amb l'Amèrica del Nord. Ara bé, el capital xinès està cada vegada més a prop de poder disputar-li al capital espanyol aquest segon lloc a l'Amèrica Llatina. Fa uns anys es parlava de la triangulació entre Madrid, Beijing i els països de l'Amèrica Llatina.
Llatina. Les empreses xineses eren inexpertes tant a la regió com en els mercats internacionals i sovint es valien d'aliances amb les multinacionals espanyoles per poder fer negocis a les Amèriques. Amb el temps, però, la Xina ha anat aprenent i actualment aquesta triangulació cada vegada té menys sentit. De fet, els xinesos no només és que vagin ja a la seva, sinó és que estan competint amb peu d'igualtat i superant en molts camps a les empreses espanyoles a la regió. La Xina, per exemple, ja ha desplaçat fins i tot el rol que tradicionalment jugaven els Estats Units a països com Venezuela. Fins i tot després de la caiguda d'alguns governs d'esquerres, les seves inversions a la regió no ha fet més que augmentar. En menor mesura, altres actors que poden suposar una sèrie de riscos pels interessos del capital espanyol són, per exemple, Rússia, país punter en el sector dels hidrocarburs i la mineria i també el sector armamentístic. De fet, Moscou, al igual que la Xina en termes polítics, és un important valedor d'alguns d'aquests governs que més oposició han presentat davant de Madrid. Com encaixa la qüestió de Catalunya en aquesta relació entre l'estat espanyol i els països de l'Amèrica Llatina? Per començar, és important remarcar que també és una relació significativa. Actualment hi ha al voltant de 2.400 empreses amb filials catalanes a l'Amèrica Llatina i unes 4.500 empreses que són exportadores habituals. Ara bé, si ens fixem en la part política de la relació, no ens ha de sorprendre, llavors, que els països on la qüestió catalana s'ha acabat escolant hagi sigut en aquells que justament han tingut més problemes amb els governs de Madrid. Així, de nou, el cas més notori és, òbviament, el de Venezuela, ja que el president Maduro ha sigut un dels que més ha utilitzat la qüestió catalana per criticar les accions del govern espanyol i, sobretot, com a escut davant de les crítiques que fa Madrid. En aquest sentit, doncs, ha sigut un president que ha parlat nombroses vegades de Catalunya, fins i tot hi ha alguna fotografia on surt amb una estelada, i sempre doncs, està atent a com es desenvolupa la situació al nostre país i també és sempre un dels primers en denunciar qualsevol mena de repressió policial o, per exemple, la qüestió dels presos. D'altra banda, expresidents com Evo Morales i Rafael Correa s'han expressat sovint molt en contra de la causa independentista. Sí que és cert que, un cop sortits de la presidència, doncs han sigut més oberts a parlar de la qüestió. En aquest sentit, és interessant remarcar l'entrevista que va fer Rafael Correa a Carles Puigdemont per Russia Today, i aquí, òbviament, doncs, veiem la connexió i el paper que ha jugat Rússia a la regió. A més, d'altres països com a l'Argentina, els parlaments nacionals han debatut la qüestió a Catalunya, que és important recordar. La diàspora catalana que hi ha hagut a les Amèriques, tant l'hereva del segle XIX com la de l'exili de després del 39, han tingut una important tasca en la manutenció de la cultura catalana a l'exterior i també doncs, han tingut un paper fonamental en la internacionalització de la realitat de Catalunya en els últims anys, i això té també doncs, un impacte polític i geopolític, especialment en unes situacions on podem entendre, perquè no és gaire difícil entendre per què aquests governs donen suport a Catalunya, que no és simplement per simpatia, alguns sí, altres no, això no hi entro perquè ja sabeu que a mi això no és el que m'interessa, sinó perquè és un clàssic moviment de l'enemic del meu enemic és el meu amic. És important estar atent a aquesta mena d'escletxes mentre existeixen, ja que el govern espanyol no és gaire donat a deixar aquests espais al sobiranisme català, però veient com de perjudicats s'han vist els interessos de les grans multinacionals de l'IBEX per aquest tipus de governs que han hagut en l'última dècada a l'Amèrica Llatina, que sembla que d'una manera o d'altra comencen a retornar, doncs aquí és on l'estat espanyol potser té menys marge de maniobra per poder conciliar la seva relació amb aquests països. Per tant, però, independentment de l'opinió que tingui cadascú d'aquests governs, doncs s'ha de tenir en compte que és una escletxa important, com a mínim, a seguir i a no perdre a vista, ja que hi ha moltes senyals que arriben des d'allà. En aquest vídeo hem pogut veure d'una manera molt ràpida quins són els principals interessos de l'estat espanyol a l'Amèrica Llatina i com aquests s'han acabat entrellaçant en conflictes on la qüestió catalana ha acabat surant. Segurament en el futur faré d'altres. De fet, aquest és el vídeo on m'estreno amb l'Amèrica Llatina que molts m'ho heu demanat molt abans, i així que espero que estigueu contents. D'altra banda, vull agrair als membres de Patreon, perquè aquest és el vídeo amb la temàtica que vosaltres heu triat. Ja sabeu que m'encanta fer aquests vídeos i us vull donar les gràcies pel vostre suport. Si us agrada la feina que faig, doncs us podeu pensar donar suport al Patreon. D'altra banda, com sempre, si us ha agradat el vídeo, us demanaré que el compartiu amb els vostres amics. Li deixeu like, em seguiu a les xarxes socials i em deixeu un comentari. Com veieu vosaltres la relació de l'estat espanyol amb els països de l'Amèrica Llatina i quin paper ha de jugar Catalunya en tots aquests conflictes? Moltes gràcies i ens veiem a la propera a Com funciona el món!